I a tercera divisió, el Formentera és el nou líder després de la victòria 1-3 al camp del Rotlop Molinà. Els formenterers han aprofitat la travelada del Mallorca B, que han empatat a 4 a Son Bibiloni davant del Campos. Els de l'Aizola han remuntat un partit que perdien 1-4. El Campos s'ha posat 0-3 en gols de Raül, que n'ha fet 2, i també de Ramon. Encara la primera part, el Pilar Vermell ha estat capaç de retallar la diferència amb l'1-3 de Cristeto. Ja la segona part, Bardo ha fet l'1-4 pel Campos. I a partir d'aquí, festival del Pichichi de Mateu Ferrer. El davanter ha estat capaç de signar 3 gols en 30 minuts. Ferrer ha marcat amb el cap el 60 de penal, el 80, i quan faltaven pocs segons per acabar, Mateu Ferrer, que suma 11 gols en 9 jornades, ha aconseguit l'empat a 4 definitiu en un partit boig.